La campanya contra el quart cinturó demana al Ministerio de Transición Ecológica la suspensió de la tramitació de l'estudi informatiu del tram Terrassa-Granollers. El col·lectiu al·lega que l'ordenació de la mobilitat és competència de la Generalitat de Catalunya, que fa temps que manté que ha de ser el Pla Específic de Mobilitat del Vallès, actualment en procés de redacció, el que determini la necessitat i prioritat o no d'aquesta infraestructura. El govern del PP a Madrid va sotmetre a l'abril a consultes ambientals al document inicial de l'estudi d'impacte ambiental. Segons la campanya, no hi havia cap motiu que justifiqués fer aquest tràmit i només es pretenia crear tensions davant la divergència de criteri existent entre les formacions polítiques. A més, alerten que en el procediment de comunicació a administracions i entitats es van obviar els Consells Comarcals del Vallès Oriental i Occidental, fins i tot la mateixa campanya contra el quart cinturó i l'ADENC. La campanya contra el quart cinturó justifica el seu posicionament en el fet que en una àmplia enquesta de mobilitat integrada a l'estudi informatiu del 2010 es demostrava que la funcionalitat d'aquesta via seria, en el cas que es construís, de caràcter metropolità. Afegeix també que no han rebut cap mena de resposta a les al·legacions tramitades aquell any, una documentació que qüestionava la legalitat i justificació tècnica i econòmica d'aquesta infraestructura, alhora que aportava informació diversa sobre la modelització d'infraestructures i valors territorials i ambientals del Vallès. Davant d'això, la plataforma denuncia el desconeixement de la realitat a Catalunya que ha tingut fins ara el Ministeri i el menysteniment de la normativa catalana. Amb tot, la campanya contra el quart cinturó espera poder millorar la capacitat d'interlocució amb els nous gestors polítics dels dos ministeris implicats en la tramitació d'aquest expedient.